Corpus 2021 a la plaça del Rei. Aquí tenim gegantons del Pi, gegants del Pi. Hi ha molta gent, I nous vestits dels gegants dels gegants de Santa Maria del Mar. Nous vestits dels gegants estrenats el 29 de maig. A veure la Saba que no es veu. Sí. I ara anem a tot el que fan. Ens veiem. Per aquí tenim Loco amb balla, molt zoom. Després... Ho sabia. Ja els he vist. De la ciutat amb els seus nous vestits. Els capgrossos macers de la ciutat acompanyats per la cobla de flabiols
i Fiscorn, els Perdigots. La Gavaldana. Laia, en Mustafà i l'Elisenda, els gegants del Pi.
Metralla als gegants de la ciutat.
I fins aquí la ballada de vigília. Gràcies a tothom que ha fet possible aquesta diada, especialment a l'Ajuntament i a vosaltres, els barcelonins i barcelonines, que ens heu volgut acompanyar en aquest retrobament tan especial. Ara el que farem és un ball final per acomiadar-nos d'aquesta diada. Amb vosaltres, els gegants de la ciutat, els gegants del Pi i els gegants de Santa Maria del Mar. Granular, sí. No, és una mica de segona. Si fos soroll. No, però sí o no? Si fos soroll, sí o no? Una que se vuelve a enrollar.